Calonge, dijous 13 d'octubre de 2005. Un temporal que deixa caure més de 300 litres d'aigua per metre quadrat sorprèn aquesta vila costanera del Baix Empordà. En qüestió d'hores, famílies poc acostumades als capricis devastadors de la natura ho han perdut tot. La riera que travessa la població es desborda i on abans hi havia carrers i camins, ara són rius que arrasen amb tot el que es troben per davant. Tot i una situació que es troba a les antípodes de la viscuda a altres punts del planeta en els darrers mesos, la població empordanesa no preveu la magnitud de la tempesta i les precaucions arriben massa tard. L'aigua cobreix tota la població i en qüestions de minuts el poble es converteix en una bassa, les lleres s'esllavissen i tot es desborda. La Costa Brava Centre queda pràcticament incomunicada. 6 carreteres que connecten l'interior amb la costa queden tallades immediatament. A Sant Feliu de Guíxols i Castell Platja d'Aro es suspenen les classes i algunes escoles també han de ser evacuades. La notícia més tràgica arriba quan els Mossos d'Esquadra localitzen el cos sense vida d'una dona de 70 anys dins la riera de Sant Antoni de Calonge, arrossegada per la violència de l'aigua. Els serveis de meteorologia alerten que la situació de fortes pluges encara no ha acabat i és per això que el Servei d'Emergències de la Generalitat manté activat el Pla Inuncat en fase 1, la més alta a causa de les pluges. Un dia després de la tormenta no va arribar la calma. Imatges com aquesta de cotxes enclastats a la sorra o penjats d'una valla s'anaven succeint una rere l'altra. Els forts aiguats van fer que molts dels vehicles que estaven estacionats al carrer quedessin suspesos pel pas de l'aigua i s'enclastessin contra el primer objecte robust que els hi apareixia al llarg del camí. Desenes de cotxes estaven en un estat lamentable amuntegats i esperant que la grua se'ls endugués. A Castell Platja d'Aro, els 300 litres per metre quadrat van desorbitar qualsevol mesura preventiva. Aquest supermercat de Sant Antoni va veure com l'aigua entrava sense pietat en el seu establiment i va fer malbé part del material. És un siniestre total, no hi ha res a fer. L'únic que hem d'estar agraïts que no hi ha hagut cap víctima, perquè hi va haver moments bastant preocupants. Van quedar 10 persones a la part de dalt, on està l'oficina, i un noi que el donàvem per desaparegut, que no el trobàvem. I es va refugiar al magatzem sobre d'uns motors. Llavors van ser 2 hores que no, els que s'havien quedat a dintre que no podien sortir ni els bombers es podien treure i va ser a l'esperar. La propietària d'aquesta vivenda es va trencar una costella en caure-li la porta del menjador a sobre a causa de la pressió de l'aigua. Com ella, molts veïns afectats s'han vist obligats a canviar de residència temporalment. Ara de moment estem a la part d'Hotel Palamós. Però esclar, hem de passar 3 o 4 mesos allà, no ho sé. I ara ens hem buscat una caseta de lloguer que diu que el seguro ens ho cobreix, diuen, de moment a pagar nosaltres. I hem buscat una caseta aquí dalt a la Biscotat de Cabanyes. Fins que això s'ha d'arreglar tot, tot. Perquè les portes, tot, armaris, tot, tot s'ha fet malbé. A la urbanització Rio de Oro, fins a 20 pals i torres elèctriques han hagut de ser renovats i moltes rieres i esculleres han desaparegut completament. Fins i tot els passos a nivell van quedar totalment inundats per litres i litres d'aigua. Les passarel·les que condueixen a la platja també van ser assetjades per la pluja. A Platja d'Aro, la situació el dia següent era 3/4 parts del mateix. A la zona del Magic Park, totes les atraccions mostraven el pas de la tormenta. Tot fang, totes les màquines, l'electrònica, motors, tot ple de fang. Ara veurem a veure com ho hem d'arreglar. Suposo que totes les màquines cap a fàbrica i portar-ho tot a arreglar i netejar tot això, que ja veus, per netejar tot això hi ha molta feina. Les botigues del passeig, sovint plenes de gent, traien tot el material que va quedar malmès per l'aigua i el fang. Molts van haver de fer servir xucladors per poder treure els litres i litres d'aigua que hi havien entrat. A Sant Feliu també van ser víctimes de la forta allau d'aigua que va assetjar l'Empordà i fins i tot d'un tornado. Tiró los árboles de lo que es de la playa, estas 2 ramas de aquí, todos esos 2 árboles tan grandes que son grandísimos, y fue pues nada, un pequeño tornado que vino desde arriba, no venía de la mar, venía desde tierra. Según dicen aquí en el pueblo, se formó
al parar de llover y luego hizo como media tramontana y luego empezó a llover, es cuando se montó el... A la platja, les casetes i les dutxes estaven destrossades i la sorra plena dels sediments que va portar la riuada. Els bombers de la Generalitat van atendre en poc menys de 24 hores un total de 900 actuacions relacionades amb els aiguats. I després de la desesperació inicial, arriba el moment de fer balanços de tots els danys. A Calonge es calcula que les pèrdues en infraestructura pugen a 13 milions d'euros, això sense comptar els desperfectes a particulars que són incontables. Es calcula que hi han afectats en aquesta població uns 700 habitatges i més de 1.500 aparcaments. A Platja d'Aro, la primera relació de danys portada a terme per l'Ajuntament, sense incloure tampoc els danys a vivendes i a particulars, puja gairebé a 1,5 milió d'euros. Però la xifra de danys augmenta a mesura que passen els dies i es segueixen avaluant les vies i serveis municipals. A més, unes 3.800 places d'aparcament, 700 vivendes i 700 comerços també han rebut desperfectes pel pas de l'aigua i el fang. Pobles com Santa Cristina, Sant Feliu de Guíxols o Llagostera també van rebre les conseqüències de les inundacions i per aquest motiu es van decidir unir-se amb Calonge i Platja d'Aro per actuar conjuntament a l'hora de demanar ajudes. Fer una mica de pinya, no? I hem parlat amb Calonge, amb Santa Cristina, amb Sant Feliu, amb Platja d'Aro i amb d'altres municipis. Hem tingut reunions amb els diferents representants, hem estat parlant i valorant la possibilitat de sol·licitar la declaració de zona catastròfica. Diguéssim que estem encara treballant per tal de posar solució. El mateix alcalde de Llagostera, però en funció de diputat al Parlament de Catalunya, va presentar una interpel·lació per habilitar el fons de contingència i donar sortida a les demandes dels municipis afectats. Postigo va demanar que el govern de la Generalitat faci de mitjancer amb l'Espanyol per tal que es pugui actuar amb celeritat. Diumenge farà un mes de la forta tromba d'aigua i la Costa Brava Centre encara no se n'ha recuperat. Els habitants de Calonge i Platja d'Aro continuen netejant garatges, habitatges i comerços per esborrar el pas del fang per les seves propietats. Són molts els que intenten tornar a la normalitat en aquests dos municipis del Baix Empordà. Aquests darrers dies a la platja s'han produït escenes del tot insòlites. Diversos submarinistes feien immersions a prop de la platja, però no per veure cap peix, sinó per rescatar els cotxes que hi ha al fons del mar i que els va arrossegar la riuada. Desenes de curiosos s'han acostat fins a la sorra per veure imatges tan espectaculars com aquesta. Entre els curiosos n'hi havia algun que estava més preocupat que la resta i és que estava a l'expectativa de si pescaven el seu vehicle. Aquests no podien evitar recordar els moments de la riuada. Bueno, va ser un moment, la meva xicota em va avisar que venia com una onada, era la riara, i bueno, vaig intentar baixar baix, en seguida l'aigua ens va arribar al genoll, vaig intentar aguantar el cotxe i bueno, va ser que va caure per la riera i va desaparèixer fins que fa una setmana em van dir que estava dintre mar. Molts dels propietaris dels cotxes que han anat mar endins s'han trobat amb un problema afegit. L'asseguradora no dona la compensació dels vehicles sense abans donar-lo de baixa. La baixa no es pot fer efectiva sense denúncia i els Mossos no trameten la denúncia perquè el cotxe se l'hagi emportat a la riera. Jo el seguro sí, de seguida. Vaig comunicar que m'havia desaparegut el cotxe, però no sabien i em van dir quan surti el cotxe, llavors ja en parlarem. Ja en farem, i ara pues, vindran i el peritaran o miraran a veure què. Això és el que me van dir que farien. A Platja d'Aro, els propietaris d'aquest bar encara segueixen un mes després intentant tornar al local en el seu estat natural. Tot el material que hi havia en aquest local subterrani s'ha hagut de llançar perquè va quedar ple d'aigua fins al sostre. Tamborets, altaveus, taules i equip de música van acabar fets malbé. Una de les clientes habituals del local encara recorda com va anar tot. Mira, fue muy triste. ¿Tú te imaginas? Hasta las 3 estábamos aquí con todos nuestros amigos, bailando, sirviendo las copas, divirtiéndonos mucho. Los acompañamos incluso a una discoteca porque querían seguir la fiesta. Yo a las 6 estaba a la cama, pero a las 9 estaba aquí delante de la ventana, completamente pasmada, sin saber qué decir. Bueno, es una decepción. Yo entiendo a aquella gente de Titanic y todo, porque veías
que las mesas, que mira que son altas, eran altas ahí, ni se veían. Una de las mesas se puso encima de la barra, las neveras flotando, el equipo de música hundido. El agua llevaba por todos los altavoces, por todos sitios. Era una pena tan grande. Dices, horas antes reíamos tanto y horas después no te puedes creer lo que ha pasado. I mentre tot intenta tornar a la normalitat, paral·lelament les administracions estan treballant per saber els elements correctors que cal establir per evitar que el que va passar el 13 d'octubre es torni a repetir. L'Agència Catalana de l'Aigua ja ha posat en marxa un pla d'actuació per netejar les lleres de les rieres i desobturar els ponts tapats. La canalització de les rieres i del Ridaura, doncs sí que són unes obres, doncs, pendentes a realitzar, que s'ha demostrat que són clarament necessàries i imprescindibles, i en aquest sentit jo crec que totes les administracions estem mentalitzades per resoldre. El que cal fixar és terminis urgents per aconseguir-ho. La canalització del Ridaura és la signatura pendent de Platja d'Aro, i a Calonge està previst que es faci un estudi per determinar com ha de ser la riera del futur d'aquest municipi. Jo sempre dic que si la riera hagués estat més neta, evidentment els danys haguessin sigut molt, molt inferiors. L'Ajuntament de Platja d'Aro i el de Calonge han aprovat una moció per reclamar a les administracions públiques celeritat tant en les actuacions a les vies públiques, als serveis d'aigua i clavegueram, com també en les ajudes destinades als privats. Situacions com aquesta no s'havien viscut mai amb aquesta envergadura. Els dos alcaldes dels municipis més afectats no entenen com s'ha deixat construir tan a prop de la riera i creuen que la situació no s'hagués viscut amb aquesta magnitud si tot estigués amb normalitat. Totes les construccions que hi ha a prop de la riera han de ser autoritzades pels organismes competents, en aquest cas l'Agència Catalana de l'Aigua, i les llicències es van donar d'acord amb aquestes circumstàncies. Evidentment, si m'ho pregunta a mi a nivell personal, i des que soc alcalde, des del juny del 2003, li haig de dir que jo m'esgarrifo en veure on s'ha deixat construir amb algunes zones d'aquest municipi i d'altres, però realment considero que ara ja no treu res pensar en aquestes coses. El que s'ha de fer és mirar endavant, mirar el futur. A Calonge van caure en dos dies 400 litres per metre quadrat, la meitat del que cau en tot l'any. Ara, les lamentacions d'imaginar què hagués passat si no hi haguessin hagut vivendes al costat de les rieres serveixen de poca cosa. Les pales segueixen traient fang mentre s'espera que mai més es repeteixi una situació similar.